Bé, benvinguts a tots a aquesta nova sessió de Filosofia a l'Abast que aprofitem per il·lustrar una conferència sobre l'amor. De moment, per les cares que veig, sembleu enamorats, ja veurem després. Veureu, la qüestió, jo pensava com enfocar aquesta conferència i és complicat, perquè l'amor diu, el llistat de conferències, pensant l'amor. Pensant-lo o sentir-lo? En qüestiono jo, d'entrada. Es pensa a distància o se sent sense distància? L'amor és una paraula que es fa servir molt sovint, però banalment moltes vegades, oi? Jo volia enfocar-lo des de les següents perspectives. Penseu l'amor com a tema central. Penseu dins d'una circunferència la paraula amor. I per una banda penseu en el que jo anomeno dialèctica de la cosificació, ja m'explicaré, per una banda. Per una altra, si existeix realment l'amor, tal com nosaltres volem pensar-ho. I per una altra banda, l'amor sentit o l'amor experimentat. Aquestes tres perspectives seran la meva exposició. Durant l'exposició, si algú de vosaltres té una pregunta immediata, la podeu fer. Que sigui una participació interactiva, que no sigui tampoc una qüestió freda. Bé, primer vull assentar unes bases. La primera base és si existeix l'amor o no. Quan parlem d'existència, parlem d'una qüestió evident, no? Això existeix, és evident, però el terme existència té diferents connotacions. Hi ha l'existència material i l'existència, com podríem dir, imaginativa o interior. L'amor a quina pertany? A l'existència material o la imaginativa? Així que la pregunta, ¿existeix realment l'amor? ¿Existeix l'amor com a satisfacció material o com a element d'interioritat? La primera qüestió. La segona qüestió que deia, i tornaré a la primera perquè aquestes tres qüestions aniran pul·lulant, circulant entre elles, és, oi que estareu d'acord amb mi, i tantes vegades l'he dit, que l'home coneix a través dels seus sentits? I que si l'home té una experiència d'amor, la té perquè ha après què és l'amor fora d'ell? I podríem dir que l'amor no està dins de nosaltres, sinó que és una cosa que hem après al llarg de la nostra vida i la nostra experiència? I si és així, l'amor és un sentiment que queda acumulat com un cúmul, podríem dir, d'experiències. Un sentiment, una sensació, perquè si li preguntem a quelcom què és l'amor, contesten immediatament un sentiment. Què significa? Que és un sentir. És allò que tenim a través de moltes experiències viscudes al llarg de la nostra vida, l'amor. Però l'amor s'expressa, i s'expressa a través del que anomenem passió. Hi ha gent més o menys passionada, no? Gent que és molt freda, gent que es dona més del que potser hauria de donar-se. Així que hi ha un correlato, una relació entre la passió i el sentiment. I tornant a la descripció inicial, podem dir que l'home viu i en la seva vivència adquireix coneixements i experiències. I aquestes experiències són qüestions que té en forma de sentiments, que després manifesta en forma de passions. No només l'amor, sinó més qüestions funcionen amb aquesta mecànica discursiva. Primer teníem l'amor, entre parèntesis, de si existeix com una cosa material o com una cosa idíl·lica, interior. Després, si l'amor correspon a aquest correlato que dic entre la sensació i la passió. I tercer, tenim l'amor com una mena de correspondència a una lluita entre contraris. I amb això vull ser ofensiu, perquè per estimular-vos. Si jo us dic que l'amor no existeix i és egoisme, que l'amor és la defensa d'un mateix,
que l'amor únicament és una satisfacció biològica, que l'altre que diem que és amor, que és la satisfacció idíl·lica o de dins, correspon únicament a un formalisme? Què diríeu? Després, en robos i preguntes, podeu dir. Però jo vull fer aquest plantejament. I aquest plantejament està subjectat en el següent discurs filosòfic. La relació entre persones és una relació de possessió. I estareu d'acord. Quan, per exemple, una parella, un matrimoni, uns amics, entre ells tenen una relació social, és una relació de subjecte i objecte, de jo mano i tu estàs a la meva disposició. Potser sona molt fort, sona molt fora de context, però és així si ho penseu. Són relacions de, com deia en Sartre, cosificació, cosificar a l'altre. Intentem en la nostra relació quotidiana fer de l'altre un objecte per nosaltres. I en aquesta cosificació funcionen molts mecanismes. Per exemple, jo intento cosificar i a la persona que estic cosificant, perquè estigui contenta i pensi que no està cosificada, faré veure que jo sóc la cosa i que la persona domina la situació. Entrem en el que s'ha anomenat en filosofia la dialèctica de la cosificació. Així que l'amor correspondria també a aquesta dialèctica de la cosificació. I encaixaria perfectament en la filosofia de Schopenhauer, sabeu, el filòsof alemany, que deia que l'amor correspon únicament a un impuls biològic i a una satisfacció enterament biològica i no és pas quelcom més, com diria jo, suprasensible. Perquè si anem a Plató, ell ens definia l'amor com no una qüestió empírica. Quan, per exemple, en el banquet, si l'heu llegit, i hi ha diferents autors que estan dins del convit del banquet, que parlen de l'amor i donen versions diferents. Les versions que van donant són contradites després per Sòcrates, al final, que diu: tot això que s'ha dit aquí de l'amor correspon únicament a un amor molt particular, l'amor que sent cada persona, de forma individual. Però no és cert. Hi ha un amor per sobre d'aquests, que és general, genèric. O sigui, Plató, vull dir, apel·lava a un amor més genèric, més universal. Quin és el cert? L'amor de Schopenhauer, com a satisfacció biològica, una denúncia en Schopenhauer d'un amor més interior, formal, inexistent, que socialment es fa per quedar bé, o un amor com el que deia Plató, impregnat de màgia, misticisme. Quin és l'autèntic amor? Perquè quan fem la pregunta així directament, existeix l'amor? En quin amor pensem? La problemàtica és que quan ens enfrontem a un tema on la sensibilitat, el sentiment està en joc, no som objectius, són totalment subjectius. I el tema de l'amor no és un tema objectiu, ja de per si, el personalitzem molt. I quan ens pregunten sobre l'amor, pensem en el nostre amor, no en l'amor en general que pot patir o gaudir l'altra persona o dins la societat. És aquesta amb la dificultat que ens trobarem avui. I després, segurament, quan feu les preguntes i entrem en debat, sortirà això. O sigui, la defensa o les refutacions que en fareu seran en pro del sentiment que vosaltres teniu. Jo us convido a ser objectius, a intentar veure de forma expectativa, com si d'un espectador es tractés, l'amor a distància, no des de vosaltres. És un experiment filosòfic que proposo. Així, de la manera observacional, entenderem més què és l'amor, crec jo, perquè l'objectiu en filosofia és entendre les coses. I no es poden entendre si no és a distància. S'entén? O no. O pot ser, si ho fem a distància, serem espectadors i no entendrem res. I no serà millor personalitzar l'amor i sentir-nos identificats amb aquesta sensació? M'acabo de contradir, oi? Doncs vosaltres sortiu de l'embolic, que cadascú ho experimenta a la seva manera o ho pensi a la seva manera. Deia jo, vull que penseu en l'amor, una circunferència, i l'amor està aquí. Una fletxa que sortís i digués dialèctica de la cosificació per una banda, per una altra l'amor com un sentiment i passió,
i per una altra si existeix l'amor. Jugaré amb aquests pivots. Des d'aquesta perspectiva plantejaré l'amor. Fent referència a Schopenhauer, a Plató i a Epicur. Epicur deia que l'amor havia de tenir una base infraestructural, que era l'amistat. Si existia l'amistat, esdevenia l'amor. Les seves afirmacions esdevenien de tal manera que no havia diferència ja entre amistat i amor. Era el mateix. I podríem pensar en un amor sense amistat? Perquè a l'hora de preguntar-li a qualsevol que estigui enamorat què entén per l'amor, et contestaria pues l'amor és tolerància, comprensió, reciprocitat, reflexivitat, tot això. Però si és així, si li pregunteu a una parella jove enamorats, li podrien qüestionar amb ell o amb ella si l'amor és comprensió, tolerància i enteniment, estaries disposada o disposat a que la teva parella tingués una relació fora de tu. Series comprensiva o comprensiu? Si no, no hauria amor. Veieu les contradiccions de la terminologia a l'hora de definir l'amor. És complex, la definició és complexa. O sigui, nosaltres intentem avui, i anem contra rellotge, perquè abans de les 8 hem d'intentar definir l'amor. Anirem fent diferents definicions i la construirem entre tots. Jo, més o menys per les vostres cares, aniré conduint la conversa a la definició més adient. Us serveix de moment que l'amor és una mena d'energia que, com deia Einstein, no s'esgota, sinó que es transforma? Us val aquesta definició de moment? I per què he fet una definició tan quàntica o tan física? Perquè l'amor és físic. Perquè del primer que t'enamores és un cos i després ve la forma, però la matèria, que és el que es manifesta, és el que primer et crida l'atenció o no. O recordeu l'obra del Cyrano de Bergerac? Tenia dificultats, oi? Ell estava enamorat, però tenia una correspondència i només tenia el nas, que era més allargat. Ara penseu en qualsevol personatge de la literatura o del cinema més de forma. Ara estava pensant jo en 300, la pel·lícula 300, en la persona aquella deformada, que no podia ser un espartà, un guerrer. Qui s'enamoraria d'aquesta persona? Enteneu-me. Sí, diria Umberto Eco, el filòsof. Hi ha un amor també cap a lo lleig. Ja, però això és forçar l'estètica, no? L'amor, en un primer moment, intento dir, és material. I després s'aprèn a lo formal. S'aprèn a les regles. Intento dir que l'amor no existeix. L'amor és un formalisme. T'enamores d'un cos perquè t'atrau, perquè tens un impuls biològic. I després, allò que significa aquest cos et sedueix d'alguna manera i vas com coordinant la part negativa del cos amb la part positiva, diguem ara ja, ànima, pensament, psique o forma de ser de la persona. I estàs seduït i es diu que estàs enamorat. No és així? Així que on està l'existència de l'amor? Tal com sempre s'ha definit, que s'ha dit, l'amor és una mena d'estat màgic en el que... Què s'està fent amb aquesta definició? S'està descrivint únicament una passió, una manifestació del sentiment, però s'està definint l'amor? Sembla ser que no. Sí que afirmo, de moment, que l'amor, i és provisional, és una energia impulsiva que es transforma. Es transforma i no caduca en més qüestions. I dic que és així perquè hi ha una frontera molt sutil entre l'amor i l'odi. L'ho heu pensat? Una parella que estan molt enamorades i ara jo tota l'estona estic plantejant l'amor conjugal, l'amor entre parelles, però també parlarem de l'amor fraternal. He parlat amb Epicur de l'amor com a amistat i l'amor en camaraderia, etc. Una parella ben avinguda i en un moment determinat esdevé el divorci i es passa de l'amor a l'odi. Sí, sé que alguns de vosaltres direu no, però jo conec parelles que s'han divorciat i tenen molt bona relació. Lo normal és que no es tingui. Lo normal que no es tingui és perquè en les relacions de parella, com he dit abans, hi ha un domini d'un dels de la parella. Sempre domina un i l'altre acata aquest domini.
I la discòrdia esdevé en el moment en què el que ha estat sempre dominat exigeix la seva actitud de domini. I la reacció de la persona que sempre ha estat dominant és de perplexitat i esdevé el conflicte. És la dialèctica un altre cop de la cosificació. Veieu que complicat que és? Per això és més fàcil dir dins de la pregunta, existeix l'amor? No existeix, tal com sempre se'ns ha definit. Com s'ha definit sempre? Qui l'ha definit? El romanticisme, per exemple. El romanticisme és un moviment literari, filosòfic, artístic, com vulgueu, que ens ha venut, i excuseu el terme tan mercantilista, el tema de l'amor com una exigència. T'havies d'enamorar. I per què m'haig d'enamorar? Recordeu a Simone de Beauvoir, la filòsofa francesa? Ella defensava l'amor des d'una perspectiva més pràctica. Ella estava convençuda que l'amor era una creació social, que corresponia a aquelles normes ètiques de les que jo us parlava. T'has d'enamorar i amb aquesta predisposició d'aquesta manera. Recordeu l'edat mitjana, quan es formalitzaven aquelles parelles que s'obligaven a casar-se. I la filla li podria dir al seu pare, és que pare, no estic enamorada, i el pare li deia, però és que convé que et casis, perquè així tindrem més territori, ampliarem el regne, etc. O sigui que l'amor, li deia el pare a la filla, vindrà després. Aquí està la qüestió. L'amor vindrà després. De moment estem satisfent una qüestió econòmica, com nosaltres satisfem també una qüestió física, la de l'atracció física. L'amor vindrà després. Significa que hi ha una normativa, una sèrie de normes, ja no dic morals, sinó ètiques, que construiran les exigències, el cànon de com ha de ser l'amor. Què us sembla? És provocatiu, intencionadament, perquè després m'expliqueu què opineu sobre el tema i sobre les intervencions construir el tema de la definició de l'amor, que de moment és una energia, dic jo energia, perquè aviam si no provoca una energia, un desgast, l'amor. Bé, fins aquí, què és el que tenim? La dificultat d'expressar un sentiment, que el sentim de veritat, l'amor tots, en forma de passió. I sobre això vull parlar una miqueta ara. Hi ha persones que es passionen, la passió és la manifestació del sentiment, més intensament que altres, oi que sí? Hi ha persones que no. Hi ha persones que semblen molt fredes. Podríem dir d'aquestes persones més fredes que no estan enamorades? No, estan enamorades, però no mostren el seu amor tan manifest. I a l'inrevés també, hi ha persones que potser no tenen tant sentiment d'amor i són més apassionades. O sigui que estan mentint, no? Veieu la contraposició. És complicat. És complicat perquè a l'hora de trobar una definició encertada de l'amor, si no és fora d'aquesta energia, si no és fora del sentiment i la passió, no la trobem. I el fàcil és anar a la definició romàntica de l'amor, que l'amor és un estat màgic, transitori, vindrà a dir el romanticisme, que satisfà els impulsos de l'individu. Doncs no sé. No us ha passat a vosaltres? Heu estat enamorats o esteu enamorats? Què us dona per fer poesia? Jo no sé si bona o dolenta, en rima sonante o consonante, no sé, però poesia. Oi que sí? I què és el que estem fent quan estem creant aquests poemes? Ens estem passionant. Aquí està la clau. Nosaltres tenim una acumulació de sentiments que hem après en l'exterioritat. Per aprensió no enteneu coneixement, sinó experiència. Senzillament experiència. Capto sensacions d'enamorament, capto bellesa o lletjor, capto coses estètiques i queden en mi. I això és el sentiment que tinc d'aquestes coses. Puc enamorar-me d'una música, una melodia, d'una pel·lícula. M'enamoro perquè la relaciono amb una situació de gratitud o de plaer que he sentit quan sentia aquesta pel·lícula o sentia aquesta música o veia aquesta pel·lícula. Quan torno a sentir aquesta música, em passiono i expresso la meva passió a través d'aquest sentiment. Veieu el mecanisme? No oblideu aquest mecanisme perquè és un mecanisme, és una cosa artificial
L'amor està en el paràmetre de la mecanització. Som éssers mecànics. Tot el que sigui de dins, de sentiment, d'impulsos interns, no serveix. És un mecànic. És el que intento dir. L'amor, si no s'expressa, no és res. S'ha d'expressar i l'amor s'expressa amb la passió. Així que intento dir que sabeu que dins de la filosofia existeixen dos blocs genèrics. El bloc que afirma que la veritat seria allò que la cosa és, l'autenticitat, està dins de nosaltres, en forma d'idea o en forma d'entitat abstracta. Plató, amb el tema de la teoria de les idees, Hegel i d'altres molts. Hi ha un altre vessant de la filosofia que afirma que la realitat és l'exterioritat. Tot allò que nosaltres experimentem en l'afora. Nosaltres, des d'aquesta dicotomia dual, on podríem ubicar l'amor? On penseu vosaltres que estaria? Dins d'aquesta, entre cometes, realitat abstracta idíl·lica o dins d'una materialitat dinàmica i circumstancial i relativa? Anem a analitzar-lo. Si l'amor l'encaixem en la part idíl·lica, mai trobarem l'amor. Com deia Plató, allò que experimentes tu, diu Sòcrates, està parlant Plató en boca de Sòcrates, no és amor. Participes d'un amor autèntic. Des d'aquesta perspectiva està creant la filosofia idealista de Plató un amor idíl·lic que mai m'aproparé amb ell. I és un avantatge perquè sempre jugo a estar enamorat. I dic jugo entre cometes. No és ara pejoratiu, Ara no és en to pejoratiu. Sempre tinc una posició de màgia amb l'amor. Sempre serà una qüestió, una assignatura pendent per trobar-la. Sempre està allà. Mentre que si analitzo l'amor des del punt de vista exterior, l'amor és relatiu, s'esgota constantment. M'enamoro, me desenamoro, no? I no seria tan important si no afectés a la part interna de l'individu, l'amor, al sentiment, perquè no deixa de ser una dissecció amorosa, un sentiment més acumulat en l'interioritat, que després es manifestarà de forma passional. I ja no serà amor el que es manifesti, sinó que serà rancúnia, odi, etc etc. Veieu? O sigui que l'amor provoca un moviment no només sentimental, també provoca un moviment antropològic, epistemològic, de filosofia pura i de reflexió profunda. Sintetitzant, tot això que estic dient és davant de la dificultat que tinc per expressar què és l'amor i estic intentant analitzant aquesta dificultat des de tres perspectives. Si l'amor existeix de la manera que sempre s'ha dit, d'una manera romàntica, d'una manera idíl·lica, d'una manera suprasensible, que estigui aquí, d'una manera que jo sempre l'hagi d'anar a buscar i d'aquesta manera sempre serà satisfactòria i el protagonista de l'amor, protagonista de l'objecte de l'amor, d'allò que jo vull enamorar-me o m'enamori, sempre estarà allà com una idea. I és un avantatge, aquesta perspectiva de l'amor. Sempre existirà, mai caducarà. Serà un amor que es diu vulgarment platònic, idíl·lic. Sempre estarà viu en nosaltres. Però és realment l'amor això? Sentim l'amor d'aquesta manera? O més aviat l'amor és la travessant de jo en el món patint-lo? Perquè l'amor és un patiment, L'amor és una lluita. Perquè si vaig a la vessant de l'amor platònic, resulta que l'amor platònic no és una dialèctica. Una dialèctica és una lluita de contraris. No és una dialèctica l'amor platònic. És una cosa que jo haig d'aconseguir i que m'apropo a aquest amor perfecte en la mesura que m'apropo. Mentre que l'altre amor, l'amor circumstancial, empíric, aquell que visc, en el moment, en el dia a dia, sí que és una dialèctica. Sí que és una lluita. Una lluita. L'amor, diuen, s'ha d'alimentar constantment. No esperes a que vingui. L'amor és una reciprocitat constant. Agrades, que t'agradi, etc etc. Veieu la problemàtica. Per això jo em plantejo, existeix realment l'amor? L'altra qüestió és, per repetir-me i fer èmfasis en l'origen de l'amor. Quin és l'origen de l'amor? És una necessitat, deia el títol de la conferència, l'amor com a necessitat o l'amor com una mena de racionalitat, no? Aquest és el tema.
L'amor és una necessitat o més aviat és una satisfacció d'impulsos biològics. Si no és més que això últim que acabo de dir, on queda l'altre amor? Vosaltres segur que estareu pensant, perquè jo us veig les cares, quina definició més pessimista que està donant de l'amor. Però no és realment així. No és que l'amor és una satisfacció i ja està, i que l'altre forma part únicament d'una expectativa formal, com deia. Si en algun moment algú vol dir alguna cosa, pot fer-ho, No, esteu oberts. Ah, sí. Sí, pot ser el micro. Un segon, porto el micro i així ho sentim tots. És a dir, l'amor com a necessitat. Sí. L'amor no cobreix un dèficit de la persona, és una necessitat de, diguem-ne, enamorar-se, i per una altra cosa estàs plantejant tot el rato l'amor, diguem-ne, entre parella. Molt bé. Però també l'amor pot venir donat, per exemple, dels pares o dels fills. Jo no he triat l'amor a la meva mare, em ve donat. I és clar que l'amor, que sense passió en aquest cas, però és l'amor. Però és el que deia, que l'amor amb la parella també és donat, per una qüestió formal, com deia Simone de Beauvoir, sí. Per una imposició també social. A més que, això vendria després, però aquí va ara. L'amor envers a la família és amor o és una responsabilitat? Quina diferència hi ha entre l'amor i la responsabilitat? Perquè l'amor entre parella, insisteixo en l'amor entre parella, comença com un amor màgic, màgic entre cometes, que ja hem parlat, però després esdevé una responsabilitat. La responsabilitat d'alimentar-lo dia a dia, com us deia abans. I ja, quan es transforma en una responsabilitat, ja és un acte mecànic, ja hem acabat malament, no? O comencem a acabar malament. L'amor, ara, punt i a part, entre la família existeix o més aviat és una responsabilitat? O, per què no? La perspectiva de és una responsabilitat amorosa, podríem dir. Si és una responsabilitat que provoca amor. O potser la responsabilitat és més forta que l'amor, per què no? Què significa la responsabilitat? Quin grau teniu vosaltres entre l'amor i la responsabilitat? És més important l'amor que la responsabilitat? Si estem veient que l'amor té dificultats de definir-se, mentre que la responsabilitat és fàcil definir-la. La responsabilitat és ser conseqüent amb una empresa que se t'ha predestinat o de la que ets el protagonista de l'acció. Això és la responsabilitat. No encaixa perfectament la definició de l'amor dins d'aquesta de responsabilitat? Intento dir que és més important en el baremo social, la responsabilitat o l'amor? Pues jo dic, i de forma ofensiva, la responsabilitat, més que l'amor. Perquè la responsabilitat no hi ha una responsabilitat teòrica i una responsabilitat pràctica. La responsabilitat és pràctica i si no la vostra feina no tingueu responsabilitat. Però com de forma pràctica us en fora. Mentre que en l'amor es trigarà més, perquè hi ha més tolerància, o no? Així que sembla que des de l'anàlisi filosòfic la responsabilitat té més pes, més argument, més definició, més potència que l'amor en si. Clar, la responsabilitat és un concepte que pren una autoritat, podríem dir, conseqüent amb la industrialització, no? La responsabilitat envers a la producció, al treball, etc. I mentre que l'amor és més antic, l'amor ja existia des que existeix l'ésser humà. Així que un element com la responsabilitat artificial, com ha de venir a substituir a un element tan natural com és l'amor? Pues jo no sé si l'amor és un element natural, perquè mireu els animals. Jo us pregunto, i és una pregunta retòrica, els animals fan una relació d'amor o de responsabilitat? Què us sembla a vosaltres? Jo veig més responsabilitat, però existeix amor entre els animals? Què intento dir? Que si hem de prendre el concepte amb l'autoritat de la naturalitat, és més natural un animal que nosaltres. Nosaltres desenvolupem la raó com una artificialitat. Així que hem fet de l'amor un artifici. No és natural. Hem creat un concepte idíl·lic, màgic, de l'amor. I no és tal. L'amor és mecànic, és una responsabilitat
I aquest és el sentit de la naturalitat que la mateixa natura ens expressa entre els animals. Els animals, quan tenen les cries i passa un temps, no la reconeixen, ja l'olor no la identifiquen i es barallen entre ells. Es barallen per al menjar, tenen una baralla de vida o mort. L'ésser humà no ho fa perquè diem que és racional i hem creat unes lleis. Veieu la qüestió? Si quan en un moment determinat en la història del pensament comença el pensament com una reflexió, comença el filòsof, comença l'actitud de les persones, podríem dir en caràcter d'entendre les coses, a intentar donar un sentit a allò que l'envolta, és quan comença el problema. És quan comença el problema en el sentit que ens distanciem de lo natural. I jo ara estic fent de Nietzsche, que defensaria aquesta postura. Comença a fer de tots els impulsos humans, que són més propers a la naturalitat, impulsos artificials. I neix la raó. I la raó no forma part de forma natural de l'individu, és una artificialitat. Estareu d'acord, perquè no és natural la raó. Sé que filòsofs com, per exemple, Spinoza, Lenin i d'altres racionalistes del segle XVII han volgut veure en aquesta natura una raó. Però és dit molt, no? Són filosofies, són propostes, estan allà. Podem creure-les o no. Jo el que dic és que la raó és un element artificial de l'ésser humà. L'ésser humà l'ha creat. I l'ha creat com un ordre. Logos, deien els clàssics. És la comprensió d'allò que no entenc. Jo entenc que la natura es mou amb un sentit, però no el comprenc. On està el caos? En mi. Quan se n'adonen que el caos està dins d'ells, neix la filosofia. La filosofia no és el pas del mites al logos. Sempre ha hagut mite en la història de la filosofia. I actualment hi ha mite també en la història de la filosofia. La filosofia és el reconeixement de que haig d'entendre allò que m'envolta i haig de desenvolupar una metodologia per entendre-ho. I aquest reconeixement és el naixement del logos, de la raó, de l'ordre. Ara ja entenc les coses d'una altra manera. I neixen així escoles filosòfiques, cada una interpretant l'ordre a la seva manera. I ja des d'un bon primer moment neix una escola que diu que l'ordre està en nosaltres, Parmènides, i una altra escola que diu que l'ordre està fora de nosaltres, Heràclit, i esdevenen equitativament Parmènides en Plató i Heràclit en Aristòtil, molt així, a grosso modo. I així neix una gran dicotomia i neix, el més important, neix la facultat de l'ésser humà de racionalitzar-lo tot. I l'amor és presa d'aquesta racionalitat. La pregunta és, després d'aquesta exposició, existia l'amor en la filosofia o abans de la filosofia? O l'amor, tant mateix com el naixement de la filosofia, és una invenció de l'home? La pregunta, que també és la mateixa pregunta, però amb un altre ropaje, és: existia la filosofia abans que l'home o l'home crea la filosofia? Veieu? Són preguntes retòriques. Veieu la qüestió? Una resposta possible podríem dir que l'home, com a necessitat d'ordre, crea la filosofia. Sempre ha hagut un sentiment filosòfic, sempre ha hagut un interès d'entendre les coses i una necessitat de, per entendre les coses, trobar una metodologia, i neix així la filosofia. I en el naixement d'aquesta necessitat, d'aquesta raó, neix la transformació de molts elements que de forma natural ja estan en la naturalesa humana, com per exemple l'amor. L'amor, en un primer moment, és un amor de protecció, és un deure, un amor de necessitat, és un amor d'exigència, no és un amor màgic. L'amor màgic es va elaborant al llarg de la història de la filosofia. Per això jo em plantejo, existeix l'amor? Clar, la pregunta és repetitiva, però que està feta amb una intencionalitat pedagògica. Existeix realment l'amor? Estic dient, existeix realment l'amor tal com sempre s'ha definit? O potser hem d'equiparar el concepte d'amor amb el de responsabilitat. I quin problema hi ha? Cap. Si soluciona més problemes. Si establim una comparativa d'amor amb responsabilitat, moltes de les dificultats que hem tingut abans per definir l'amor i etc. queden diluïdes. És una responsabilitat.
Una responsabilitat que, amb el temps, esdevé en una qüestió màgica, quasi espiritual, que ens fa fer poemes i escriure llibres, i etc etc. Sí? Bé, millor. Podem dir ara ja, recuperar la definició d'amor d'abans que deia l'amor és una energia que es transforma. L'amor és una energia que es transforma ja quan, des d'un primer moment, el filòsof ha fet de l'amor una mecanització, una normativa, una ètica, i ha transformat aquesta ètica en una moral. La moral és la codificació d'unes normes més intrínseques, més de dins, i l'ètica és la imposició externa d'unes normes. L'amor s'exigeix des d'una ètica, no des d'una moral. I aquí l'amor ha perdut el seu contingut, perquè ara l'amor se m'exigeix. I ho veiem en la història del pensament i en la història de la història, que l'amor és una exigència. Un adolescent que tingui 13, 14, 15, o una persona més gran, un adult que tingui 40 i que no tingui parella, no és raro? O no? Direu vosaltres, pues és possible que sí o és possible que no. És raro, socialment és raro. Hi ha unes normes ètiques que denuncien aquestes situacions, que no és una denúncia formal, enteneu-me, que és un dir, un cuchicheo, no?, que es diu. És el que intento dir. O sigui que sembla que estem subordinats, que som subjectes, són objectes i subjectes indiferentment d'una normativa externa, dialèctica de la cosificació. Som coses, estem subordinats a unes normes. I si lluitem en contra d'aquestes normes, són raros. Sintetitzant, l'amor és el mateix que dir, en el seu concepte originari, responsabilitat. Tinc una responsabilitat envers A. Això és l'amor, en un primer moment i en estat natural. I que aquest concepte de responsabilitat va evolucionant al llarg de la història de la humanitat i esdevé en una qüestió màgica. El per què cada època de la història té una resposta del per què. Perquè convé, perquè convé que et casis amb aquest que té terres i podem unificar regnes, perquè etc etc. I l'amor ja vindrà, la qüestió màgica ja vindrà. Hem fet de l'amor una qüestió únicament idíl·lica, de pensament platònic, mentre que l'amor, en un primer moment, era un amor pràctic. Sí, fins aquí? Si el plantejament s'entén, tal com l'estic exposant, podem ara ja entendre bé la qüestió de la pregunta si existeix o no l'amor. Existeix l'amor? Sí, com una evolució mecànica d'un estat mecànic per necessitat, com una responsabilitat que ha esdevingut a un amor com més màgic. Quan fem la pregunta existeix l'amor, ens referim a la crítica d'aquest amor màgic, d'aquest amor romàntic, no pas a l'altre, perquè l'altre ningú la negarà que existeix. Clar, se'n pot dir, però bueno, l'enamorament aquest màgic també es dona. I m'ajuda en Schopenhauer, que diria, correspon a la satisfacció d'una sensació biològica. No sé si aquí hi ha metges, en consta. No és l'estat d'enamorament un estat que altera lo biològic? I que aquesta alteració és el formigueig que sentim, etc etc. No és això. Però això es pot provocar també amb una música, amb una pel·lícula, amb mil coses, no? Així que, què d'especial té l'amor? Que quedi aquí, Això que quedi aquí. Punt i a part. Així que, si l'amor és una responsabilitat, posem per cas ara l'amor, la relació entre pares i fills. Són una responsabilitat, oi que sí? Qui de vosaltres que tingueu fills diu que amb més autoritat o més sovint o amb més forma mediàtica que està enamorat dels seus fills o que té la responsabilitat de... I ara canvieu, si voleu, responsabilitat amb la satisfacció de les seves exigències o necessitats. Què digueu més? Que estic enamorat del meu fill, filla, o que haig de complir allò que necessita? Què és el que immediatament us ve més a la ment? Jo penso que això últim, I que lo de l'enamorament està allà com a base, com a forma elíptica. Així que l'amor és una responsabilitat.
la relació entre les persones, l'estima entre les persones, la relació d'amistat també és una responsabilitat. Això que és... Sí. Espera, que et donen el micro. Que dic que no és una responsabilitat com treballar o com una obligació d'aquesta mena, és una responsabilitat que et gratifica i t'omple d'una manera que segurament cap altra cosa en la vida t'omple. Llavors, jo crec que sí que es pot mantenir, no només és com un amor d'un inici per saciar unes necessitats biològiques o el que sigui, sinó és una sèrie de gratificació emocional, fins i tot bioquímica en el teu cervell, que es pot mantenir al llarg de tota la vida si l'alimentes degudament. Sí. Perquè l'amor biològic, l'amor bioquímic dura 3 anys, però és que es pot fer durar tota una vida si s'alimenta degudament. L'amor biològic dura 3 anys? Diuen els científics que la serotonina, l'oxitocina, totes aquestes hormones de l'amor només s'alliberen de manera explosiva en els 3 primers anys de relació. I després és vici ja, no? I després de manera natural, potser no surten tan soles, però si tu has creat un vincle psicològic, afectiu, de complicitat amb aquella persona i un estil de vida similar i és el teu company de vida, ho pots seguir segregant si tu fas el treball. O sigui que són com normes establertes entre les dues persones, no? Sí, però són ètiques. Sí, però en realitat és per conveniència pròpia. És molt més feliç, no? Una persona si té això tota la seva vida, penso. I dins del teu plantejament no pesa més el concepte de responsabilitat que no d'aquest amor que estàs descrivint? No, perquè crec que és una responsabilitat que et gratifica, si no, no la faries. Sí, per això dic que és més important la responsabilitat que aquest impuls d'amorío, que dura 3 anys en l'aspecte biològic i després que es manté de forma de vaivén o de dinamisme consecutiu. És més important la responsabilitat, és la que manté l'amor. És la teoria d'Epicur, en definitiva. O sigui, l'amistat es manté per una responsabilitat entre les persones. Una responsabilitat, Epicur diu en molts dels seus passatges això, precisament, que fa molt de temps que no veig un amic, però anys a lo millor, però el veig en un moment determinat i és com si fos ahir. Això és l'autèntic amor per Epicur, on està fonamentat l'amor. No és una responsabilitat feixuga, vull dir, no és una cosa que diguis... Clar, és que el concepte de responsabilitat, ho he dit abans, té una... No, ens hem entès o no? Sí. Té una definició molt consecutiva en la revolució industrial, la responsabilitat envers la feina. Quan diguem responsabilitat, què us ve a la ment? La feina. I tu l'has dit també, la responsabilitat de la feina. No sé si és més important la responsabilitat envers a la feina o la responsabilitat envers a la família. Perquè si no compleixo la feina, no podré portar diners a la família. I la família es desvincularà. Quin cap de família seré que no porta diners? Veieu? Veieu que és complicat. Sabeu què és el complicat? El complicat és que ens costa ser molt sincers amb els sentiments interns. I no passa res, per reconèixer que l'amor és una responsabilitat i no un estat màgic. Perquè afirmar que l'amor és un estat màgic és perillós. Podem caure en el que anomenem solipsisme. No, només que volia dir que és més important la responsabilitat en la família, perquè la família és el futur de la societat. Sí. I depèn de que estiguem al damunt de tots els nostres membres. I això és esgotador. Sí. No sé, com a pares de família que som, els que som, no? I jo trobo que sí que has de ser responsable de la teva feina, però que tens molta responsabilitat si tens fills. Sí. Molta. Sí, I així estem, no? Estàs corroborant això, que la responsabilitat exacte. Està per sobre de l'amor, no? Sí. I la responsabilitat sempre és un acte de racionalització. Sí, sí. O sigui, no estic amb Plató, estic amb Descartes, estaria el filòsof que racionalitzava tot, que ho pensava tot, que donava sentit i consciència a tot. Perquè l'amor, en el moment en el que es racionalitza, sembla que perdi intensitat i perdi virtut. Virtut és sentit. No us sembla a vosaltres? Tal com tenim el concepte en el romanticisme de l'amor, quan intentes racionalitzar l'amor, ja és com una mena de pecat. No es pot racionalitzar l'amor. L'amor se sent i ja està. Per això al començament jo deia... Que a mi em sembla, per entendre una mica el que estàs dient, que ara dèiem per allà darrere, per exemple, fer les coses amb amor també serviria dir fer les coses amb responsabilitat o amb cura, no? Podria ser sinònim les 3 coses en aquest cas? Sí. També és una altra forma d'amor, no? Fer les coses amb cura? Però veus, en
en la teva manifestació parteixes de l'amor com el més important i com si fos la responsabilitat un sucedani de l'amor. Jo l'estic plantejant pedagògicament i expressament, jo no vol dir que estigui d'acord amb tot el que estic dient, l'estic plantejant des d'una perspectiva que l'important és la responsabilitat i l'amor forma part d'aquesta responsabilitat i m'estic ajudant amb Epicur i Schopenhauer i estic tirant per terra Plató, però estic jugant tota l'estona. Per què? Per portar-vos a una situació de perplexitat. Està dient aquest home que l'amor no existeix. Està dient que l'amor és un acte mecànic. Està dient que l'amor, allò màgic que jo sento d'una forma tan intensa, no serveix de res, com deia en Sartre. L'home és una passió inútil. L'amor és una passió que quan passi la passió ja està a per una altra. Així que la intensitat d'aquesta passió on queda en un temps és una temporalitat efímera. Però jo no em crec res del que estic dient, reitero. Estic jugant, estic exposant tàcticament, pedagògicament, una idea per fer-vos pensar, que és l'objectiu d'aquesta sessió. Filosofia a l'abast, tothom podem participar del pensament. Al final ens diràs què penses, no, per això? Sí. Sí? Bueno, al final, o jo, la pregunta era, ens acabes de dir que la idea genèrica de l'amor es transforma al llarg del temps, al llarg de les societats que creen aquesta idea de l'amor, no? I ara jo crec que estem en un moment... O sigui, la meva pregunta és, com veus ara mateix la idea de l'amor en la nostra societat? Perquè és un moment de molts canvis, no? Jo veig que els joves, els nostres fills i tal, ja no és el mateix que vivíem nosaltres. Veig molts canvis però no sé cap a on van i a vegades no em sembla massa responsable els nous plantejaments, no? No sé, potser és que sóc ja de... Vols que et contesti el Joan Carles Sincer o el mentider? No, ha de ser el que està jugant, perquè per entendre millor l'exposició. Perquè ara són víctimes, com està denunciant la filosofia coetània del segle XXI, d'una transformació tecnològica que ens ha arrossegat a una reflexió social. Si em permeteu, és que la pregunta és interessantíssima. La història de la filosofia comença amb el que jo anomeno, no jo l'he après d'altres, la consciència social. No hi ha consciència individual. Els meus alumnes que hi ha per aquí ho saben, que les he explicat moltes vegades. No existeix la consciència individual. El primer en la història del pensament que parla de consciència individual i que no la desenvolupa profundament és Sòcrates. I rasca una miqueta allà, no va més enllà. Això significa moltíssim. Significa que si hi ha consciència col·lectiva, consciència social, és que jo necessito de la societat i em sento un ésser integrat en la societat. Saps quin és el problema? Que al sentir-me així, integrat en la societat, perdo la meva individualitat. Però a l'inici de la filosofia no hi ha aquesta pèrdua, perquè no hi ha aquesta consciència d'individualitat. Quan vindrà la pèrdua de la individualitat? Ara, en el finals del segle XX, hi ha una pèrdua d'individualitat. Abans no ha hagut una pèrdua d'individualitat. No hi ha filosofia individual. Descartes, amb el racionalisme, amb la modernitat, inaugura una filosofia de la individualitat. Però, com diu Hume, és individual la seva filosofia i això ja seria una altra sessió que podríem tractar-la molt àmpliament. La tesi és que no és una filosofia individual, que ho intenta. Què passa amb les noves tecnologies? La denúncia de Foucault, per exemple, parlàvem fa una estona, de Bauman, la denúncia del coreà, el Han, la denúncia de Chomsky, totes aquestes de Storlesi, Sisset, tots aquests filòsofs de l'actualitat ve per aquí. Hem construït una mecanització, lligueu ara allò de la mecanització, hem construït una racionalitat, hem transformat lo natural d'una manera tan sintètica, tan mecànica, que ara som víctimes de tot això. Ara nosaltres som víctimes i no ho païm. I sabeu quin és el problema? Que no ho reconeixem. I en aquest victimisme nosaltres no ens ubiquem individualment, no sabem què som, perquè com que la societat, el terme és societat líquida, societat dèbil, que deia Bàtimo i Umberto Eco, societat dèbil, està diluïda, jo on trobo la meva identificació si només hi ha vulgaritat? El problema és que jo sento la meva individualitat, però no la visc. Únicament la visc de forma social. I això és el que està passant amb la joventut d'ara.
puberteños, adolescents, tenen uns sentiments que no expressen a través de la passió, sinó és de forma social i no individual. No sé si es capta, ho he dit de forma molt abstracta, però... Aviam, jo recordo un llibre que em va agradar molt, que era La filosofia de la felicitat. Sí. L'amor i la felicitat pot tenir lligam, no? Sí. Sí, de fet, és molt senzill, perquè definir la felicitat, com que ja l'han fet al llarg de la història de la filosofia, ho tenim més fàcil que l'amor. Però igual que l'amor i la felicitat, segons aquest llibre, Jordi Renom, sí, fa un recull de què ha estat la felicitat al llarg de la història. I m'ha recordat, també hem dit que l'amor és ha evolucionat. Sí. Seria una mica la comparació. Bueno, però això ha estat una enganyifa meva, aquesta evolució de l'artificialitat. Jo el que dic és que en això que estàs dient, la felicitat és de fàcil definició i l'amor de difícil definició i comprensió. I ara ja dic coses del meu pensament. L'amor és de difícil comprensió, però de total vivència. I la vivència és més important que l'enteniment. Després desenvolupo això, en defensa de l'existència de l'amor màgic i en contra de l'amor com a responsabilitat. Ara aquella senyora em mirarà malament. I la felicitat, si haguessin de definir-la, és molt senzill, i ho fan tots els filòsofs, més o menys venen a dir això. És el compliment d'una expectativa. S'és feliç quan jo tinc una expectativa i aquesta expectativa la duc a terme i surt bé, soc feliç. Així que un assassí quan mata és feliç. Cuidado, La felicitat és així o no? Una persona quan enganya, quan té mala fe en si mateix, la mala fe és un autoengany, deia en Sartre. Una persona quan enganya és feliç si aconsegueix enganyar l'altre. Esteu d'acord? Clar, però això no queda aquí. Perquè la felicitat sembla que tingui un valor ètic, no moral, perquè moral ja el té. Ètic significa un reconeixement extern i no sigui dolent, que diem, ja faig servir la terminologia vulgar, dolent, la felicitat ha de tenir un consens, una aprovació ètica externa. Si no té una aprovació ètica externa, no és vàlida. Seria. Sí? Bé, i ara ja jo us volia conduir, ja us tinc on volia. Quina és la situació? La situació és que l'amor, tal com s'ha definit al llarg de la història del pensament, sobretot en el romanticisme, la literatura per mi és pensament, és filosofia, és una manera d'expressar pensaments, tal com s'ha definit, he dit que no existeix, perquè era un sentir artificial que ens han fet creure i una exigència social i ètica. I estem aquí, contradits, perquè vosaltres, l'amor, el sentiu, i no com una manera de responsabilitat, sinó el sentiu com una manera màgica, o no. El sentim, ara jo ja m'inclou, com una manera màgica, no com una manera de responsabilitat. La responsabilitat ve després, però el sentiment existeix. I ara aquí ens hem d'aturar. El tema s'ha simplificat al tema del sentir i el tema del conèixer. El sentir seria la vivència interna i el conèixer seria un anàlisi extern, una racionalització de qualsevol tema. Què penseu que és més important? El sentir o el conèixer, racionalitzar? És una pregunta oberta que us faig. Què penseu que és important? Sentir? El sentiment que teniu, que l'expresseu a través de les passions? El sentir és sinònim de vivència, la interioritat, o el conèixer a distància una cosa? Esteu d'acord que és el sentit? O sigui que defensarem més el sentir? Sí. Sí, però al dir que està relacionat dius que no puc dividir-ho? No puc dividir-ho. Ostres, deixa'm que ho divideixi. Sí, ho divideixo per entendre-ho. O sigui, entenc que hi ha una relació, però aviam, com està relacionat? La relació entenc que és una exigència. Les relacions en matemàtiques es donen per una exigència, no? Una funció és una relació que té una exigència de relació. Quina és aquí la relació? Quina és l'exigència de relació?
entre el sentir i el conèixer. Perquè, no em contestis si no vols, perquè un cristià, per exemple, sent a Déu i no el conec. I conèixer a Déu per un cristià és un sacrilegi, perquè conèixer a Déu significa posar a Déu com un objecte, sent el subjecte, i Déu no pot ser un objecte, és superior. Veus la qüestió? Ja està resolta, la teologia l'ha resolt, Sant Tomàs d'Aquino resol el tema. Però veus la qüestió? Així que quan dius això, l'hem de separar. L'hem de separar perquè no és una relació causa i efecte, és diferent. És diferent. El sentir té tota una expressió, perquè el sentir és el sentiment, és el que he començat a dir al principi. El sentir són les coses que se m'han acumulat a mi dins de la meva ment, digue-li on sigui, a través de les experiències de la meva vida, i les tinc allà, i les expresso a través de la passió. Funcionem així. I jo deia, hi ha persones més o menys passionades, no?, que expressen més o menys. I ara jo dic, qüestiono, què és més important? Aquest sentint que nosaltres vivim, i viure és sentir-lo amb una intensitat, és que no sé com expressar-me, em faria mal, viure amb aquella intensitat, o és més important conèixer les coses a distància? Què és més important? Perquè si em digueu que és més important conèixer les coses a distància, estareu amb el plantejament inicial que jo he fet, que l'amor és un acte mecànic, perquè l'observo, racionalitzo a distància. Si em digueu que és més important el sentir, estem defensant la postura de l'amor romàntic, de l'amor idíl·lic, que sempre està allà, que és una energia que es transforma però que no s'esgota. D'aquí la definició que he pensat, per entrelligar-lo. És un vici. El desig és un vici, cuidado amb els desitjos. Ja ho deia, recordava Epicur, no?, que diferenciava entre 3 tipus de plaers, no? Aquells que són justament necessaris i no vagis més cap allà, perquè els altres acabaràs passant factura. Així que el desig... Però és cert que el desig, ara fora de la broma, era broma, és un impuls natural, el desig. És un impuls natural, que canalitzat esdevé en un amor maco, vulgaritzat, doncs no. I la raó és la que canalitza aquest desig. Sí? Jo crec que estem ja en les preguntes. Si voleu anar fent preguntes, suposo que tindreu moltes. Al final he canviat, o sigui, no em mireu com el dolent. Bé. Senyora. No, deia que no has parlat de l'enamorament. Sí. I jo pensaria que potser és la primera... Quan parles de l'amor idíl·lic, potser podria parlar amb l'enamorament, o no? Perquè la paraula enamorament ja hi ha amor, no? La paraula. Llavors, per què no l'has anomenat tu en cap moment? Perquè l'enamorament és la conseqüència de l'amor. És l'estat, i sí que hem parlat amb qui era? Una noia que estava sentada aquí, que s'ha anat. Ella deia l'estat d'enamorament que durava biològicament 3 anys i parlaven de la defensa, la prolongació d'aquest estat a través del costum, a través de l'ètica, d'unes normes. Enamorament és un estat. Jo diria que no és tan important l'enamorament com l'amor, que és el causant de l'enamorament. Jo et contestaria això. Com? Sí? Però com pot ser més important l'efecte que la causa? Perquè l'efecte és l'enamorament i la causa és l'amor. L'enamorament és la situació que et trobes perquè has rebut l'amor. I és una conseqüència. La causa és la que provoca l'acció sempre. Sí? Saps per què dius que és més important l'enamorament? Diràs tu ara, aquest és bruixot. No, perquè forma part de la defensa del teu sentiment. És el que tu sents. I no et quadra que pugui ser d'una altra manera, oi? El micro... Sí? Aquí volen fer una intervenció. Sí, al final acabaré. Es que se mou. No, yo pregunto por aquellos matrimonios de conveniencia que había.
S'ha d'apretar el botonet. Hola? Se l'ha de tratar amb carinyo. Sí. Amb cura. Aquellos matrimonios de conveniencia que había antes, Sí. que los casaba el padre o la madre o la familia, y llegaba en un momento que aparecía un verdadero amor y se conservaba. O sea, ¿había solo la responsabilidad o había algo más? No O sea, sé. con el tiempo aparecía verdaderamente el amor. Yo creo y que son los que duraban. tú ya te has contestado. No lo sé, ¿no? Sí, has dicho que sí, que era un amor auténtico. No sé. ¿Les Pero- preguntaste? No les pregunté. No, claro, no les pregunté. No lo sé. Pero me parece que hemos conocido, me parece que no es película, ¿no? Que no son películas, que ha habido enamoramientos así, ¿no? No lo sé. Yo No sé. lo- En la historia, o a lo mejor estoy hablando de novelas. Yo lo que sé es que en una situación de deficiencia económica, si él tiene poder económico y ella no, ostras, el amor como fluye. Podria ser, no? Podria ser aquesta situació. I al revés també. Sí. A veure, una cosa és l'enamorament, que és una follia, és una cosa que tots hem experimentat, que això no és amor, és una follia, l'enamorament. És molt bonic, tots l'hem viscut i molt bé. Ara, després, quan hi ha l'amor, és amb la persona, si convius, si és parella, si és matrimoni, el que sigui, depèn molt del caràcter amb la persona que estàs. Hi ha persona que per la seva forma de ser, de com te tracta, de com t'aporta, de com és, poder t'hi has casat que no has estat enamorada, no és el meu cas, però després et pots enamorar d'aquella persona per com és. I això crec que és el bàsic per estimar amb una persona i tenir un veritable amor autèntic. Llavors el que vols és que aquella persona sigui feliç i fas el que sigui. Hi ha casos de veritable amor, que això sí que és amor. He escoltat la intervenció. No li donis el micro, que potser vol. Mira, no n'hi hauria diferència, en el cas dit, entre amor i enamorament. Seria la conseqüència, l'enamorament de l'amor. Establim aquesta premissa. Després, estaràs d'acord amb mi que aquella persona que has dit que intenta fer feliç a l'altra està subordinada a aquella altra persona? Es subordina? Depèn. Fa por, la paraula subordinació. No, això depèn. Hi ha gent que se subordina fàcilment i d'altra que no. No faràs feliç al cònjuge si no et subordines. Home, ha de ser una estiria fluixa, evidentment. No pots... Però existeix aquesta subordinació o no? Sí. Això es grava tot, Per mi el pots gravar ja. No, ja s'està gravant. ¿Existeix aquesta subordinació? No. Eso es una contradicció. Si hi ha subordinació, hi ha un que subordina i un altre que és subordinat, però que sigui mútua, eso es un empate. ¿A que sí? Hi ha un que domina i l'altre que és dominat. El que sí que hi ha, i és molt interessant a nivell psicològic, és un joc. Jo faig veure que estic subordinat i domino la situació, que això les dones ho feu molt, Sí? Ens has dit que l'amor, si no s'expressa, no existeix. Sí. No. Si no... No, vull dir que sí. Sí que existeix. Si el sents a dintre teu, està existint, encara que no l'exterioritzis i no el vegi ni, en aquest cas, la persona a la qual va dirigit el teu amor. És més, d'aquesta manera, potser quan passin els 3 anys encara continuarà, i 3 més, perquè no haurà sortit de tu. Però és evident que aquest amor existeix. Altra cosa és que no se n'enteri ningú. Ahí està. Però me n'entero jo, que sóc el principal. Clar. I no és amor propi. Sí? M'acaben de dir que sóc un soso. La cosa és que aquest plantejament en filosofia ja té nom, es diu solipsisme.
crear-te tu la pròpia realitat i que aquesta sigui satisfactòria per tu. I jo afegeixo egocentrisme. Perquè al final, a la fi, aquestes dues parelles que estaven enamorades però que no se l'han dit, es moren de vells, i però si jo t'estimava, haver-lo dit. Però segons el romanticisme, al qual tu també has al·ludit, i realment una de les seves coses importants és l'amor, aquestes persones que no expressen mai el seu... i acaben morint-se d'amor, vull dir, és la sublimació màxima de l'amor. Ara ja sé que em tiraràs per terra. Hi ha un cas en la història de la filosofia que és Kierkegaard, que es diu que va morir d'amor. En aquest sentit, coneixeu a l'existencialista Kierkegaard, no? Va morir d'amor perquè ell estava enamorada d'una persona que no tenia una dona, que no tenia correspondència amb aquesta persona, o sigui, relació. Una reciprocitat, vull dir, no? I va morir de pena, Kierkegaard, de pena i de por, entre altres coses. Però, tornant al teu plantejament, jo ara transcric el teu plantejament a una qüestió filosòfica més profunda, de si la realitat és tal perquè jo la sento o la realitat és tal perquè jo la exterioritzo. És la qüestió que està plantejant ell a nivell filosòfic. I ara jo dic, estàs d'acord que la filosofia del llenguatge, estic parlant del neopositivisme de Carnot, Moore, Wittgenstein, Russell, és important? Ho dius per quedar bé o no? Val. Si ocupo l'Olimpo, jo ara estic en la posició, però puc baixar, no tinc problema, ja em coneixes. Vull dir que hi ha tota una filosofia que afirma que l'expressió a través del llenguatge és sinònim d'intel·ligència i la intel·ligència és patrimoni de la racionalitat humana i el que ens diferencia dels animals és la intel·ligència. Jo crec que t'he contestat amb això. Sí. Yo solo quiero hacer una aportación. Sí. Sé que el tema que estamos hablando es más del amor en pareja, pero como también has mencionado del amor entre la familia, de los amigos, quisiera comentar también el amor propio, que es el amor para mí más importante de todos, porque si tú no te amas a ti misma o a ti mismo... Sí, ¿Son familia? No. No, pero es que si no, no puedes amar bien a los demás, al menos por mi propia experiencia. És molt interessant. L'aportació teva és interessantíssima perquè... Aparte que no te puedes valorar bien y te pueden faltar el respeto y todo lo que sigue. Sí, és vital i és cert que no ha sortit directament. Mira, jo diria el següent. Primer, que no existeix l'amor cap a un mateix. I jo sempre vaig a la reflexió filosòfica més profunda, per incomoditat de moltes vegades, no? Que és que la qüestió és que de tu saps allò que fas, però de tu no saps allò que ets. M'explico? No sé si tens formació de filosofia. Descartes era un filòsof matemàtic que deia que el sentit de l'existència venia donat perquè tinc consciència d'ella, de l'existència. O sigui que tot, la realitat, la substància d'ella, la res pensant, el pensament, és el que valida l'existència. O sigui que si penso, existeixo. Si no tinc facultat de pensament, no existeixo. Mira, hi ha una qüestió importantíssima, i és que una cosa és el contingut del pensament i una altra cosa ets tu. Diferencies això? El contingut del pensament són aquelles coses que tu penses, però tu no ets aquelles coses que tu penses, o sí? Hi ha alguna més profund dins de tu, no? O no? Què opines? És a dir, tu sempre amaràs, odiaràs o qüestionaràs aquelles coses que tu penses, però a tu, sense pensament, no te'l qüestionaràs. Així que l'amor propi no existeix, és relatiu, no és absolut, perquè tu ames allò que fas, i allò que fas sempre és contradictori, o a vegades no. Sempre és insatisfactori, o a vegades no. És relatiu, en tot cas, allò que fas. Circumstancial, va canviant. M'entens què vull dir? O sigui que tu ets una persona en situació, estàs en el món, amb moltes responsabilitats, i si hem de definir-te d'alguna manera, és un sumatori d'aquestes responsabilitats i situacions que fas.
y te enamoras de ellas, no te enamoras de tú. No existeix el amor solipsista, existeix el amor envers a. És la filosofia proposada per Heidegger y Sartre. Sí, entiendo, sí. Es como la autoayuda. No existeix l'autoayuda. En el moment que hi ha un llibre d'autoayuda, on està l'autoayuda? Si ja hi ha un llibre, ¿no? Es como si compras en el IKEA un moble per muntar, té instruccions, ja estàs perdut. ¿No? ¿Sí? ¿Habían más preguntas? Aquí. Estaba entretenido en la 9 de mayo, filosofía, amor, 2 puntos, necesidades. Pensaba, hay dos cosas que son comunes a todos los que estamos aquí sentados, que son la existencia y las necesidades. Necesidades. Y dentro del ámbito, la existencia, a no ser que me autoelimine, tengo que estar con ella. Las necesidades las veía que podían ser esenciales, innecesarias o bien vitales. Entonces, en el proceder humano veo filosofía, filo, amor, que ha habido un acercamiento. ¿A qué amor? A la sabiduría. Vaya a ser que esta forma, este efecto del amar a la sabiduría mediante el amor, solvente alguna necesidad en mi existencia. ¿Y el amor? El amor sería el efecto de este amar. Enteneu? Està dient que la satisfacció de conèixer, de saber, connota o provoca una felicitat, i això és amor. I ha sortit abans per aquí, oi?, que quan definien la felicitat. Sí. Per aquí hi havia també una pregunta. Oi que sí, que heu aixecat el braç per aquí? No? Sí, tu no? Volies preguntar? No, vale, he tingut. Bé, sintetitzo molt ràpidament. L'amor és un sentiment. El sentir és més important perquè el sentim i el defensem, i aquí està la prova, per exemple, de la teva intervenció, que el que jo sento, com puc qüestionar-lo, si és el que sento. La gent mor per als sentiments, més que per allò que aprenc, no? Estic parlant de la fe, el sentiment és la fe, l'hàbit, el costum, la moral, és el de dins, i tenim més defensa d'aquest sentiment que no pas d'allò que aprenem de forma mecànica i sintètica. Així que, si agafem ara el tema de l'amor i diem que és un sentiment, l'amor és més important com a qüestió màgica, com a sentiment, perquè ahí està al llarg de la història del pensament, al llarg de la història de la humanitat, com una defensa irrefutable, com una defensa no racional, com una defensa d'un sentiment de la vida, de la interioritat. Això és el que m'heu demanat que diguessi al final. Alguna qüestió més? Sí? Bueno, pues... L'última, l'última. Sí, perquè ja... Jo insisteixo, aquesta societat que som ara líquida, que anomena Bauman o Zizek o Chomsky, tots, no? Doncs a quin tipus d'amor desemboca, o sigui, aquest mecanicisme que has parlat abans tecnològic, a on ens arrossega? Perquè has passat una mica per sobre, no? Bueno, vull dir, quan... que no som que no podem escollir, que estem... Sí, l'he dit, el que passa és que potser si he anat ràpid. Estem desintegrats dins d'una societat que no té identitat. Hi ha una identitat social abstracta i no acabem d'identificar-nos amb ella. Vivim la informació molt ràpida. Els conceptes no gaudim del significat autèntic del concepte, de les coses. La paraula amor és banal, es diu de forma molt innecessària i inapropiada. Hi ha gent que la fa servir d'una forma mecànica i té una transcendència l'amor i no respectem això, això és un símptoma. Sí. Llavors estem... Perdent aquesta transcendència, no? Una mica és la sensació. Sí. I estem tornant al concepte d'amor mecànic com a responsabilitat i estem perdent l'amor màgic, romàntic. Una miqueta per aquí aniria la resposta. Gràcies. I estaves tu també. A veure, si l'amor és sentiment, per què hi ha gent que no ho entén? Que l'amor... Perquè si
tu estàs enamorada és perquè has sentit un amor. Sí. I aleshores, si per exemple l'expresses i així, hi haurà gent que te'l racionalitza i et diu no, tu és que estàs somiant truites. El que has viscut o el que vius és platònic, és irreal. I per tu és real, sents allò. I clar, hi ha les persones que agafen i et comencen a donar raons, però vull dir, com unes normes, o sigui, que és molt, com dius tu, molt estàndard, molt, saps? Com que el sentiment no fos important, que és una cosa mecànica, que és una cosa que... Però aquí, en aquest cas, està claríssim. Tu has de canviar d'amistats. Has de moure't en un altre cercle. I una cosa és el que es diu i una altra el que se sent. I moltes vegades no hem de fer cas del que es diu, sinó observar com actua la persona, perquè el sentiment es manifesta de moltes maneres. I aquí està la psicoanàlisi, la psicologia psicoanalítica, que és encarregada. Sí, esclar, però si tu veus la persona que et mostra un afecte i tal, i agafes i dius a aquella persona que tu tens un afecte a mi especial, sí. I et comença, no, és que és una cosa que tu t'has imaginat. Ja. Tu hauries de seure al costat d'ell, perquè jo crec que us podeu complementar en aquest sentit. Alguna qüestió més? No facis cas, dona, com a teràpia, no facis cas, o sigui, tu a la teva. No, sí, però és que ja... Que tu t'enamores, ja no, tu dale. Sí, però és que ja no crec en l'amor. Sí, que ja m'han xafat a mi per sempre. Perquè ja no m'enamoro de tothom. Alguna més? Alguna pregunta? Ara això s'està animant. Sí, sobre el títol era necessitat o existència, i d'això penso que no has dit res, perquè si és una necessitat es pot viure sense amor. Sí, no he deixat de parlar tota l'estona de la necessitat i de l'existència. Primer he qüestionat si existia o no, i he dit, sota aquesta disjuntiva, si existeix o no l'amor, he dit que tenia dos plantejaments, el plantejament racionalista, idealista, idíl·lic, i el plantejament materialista, no? I relativista. Sí, sí. M'he qüestionat l'existència de l'amor. I després com a necessitat. L'amor, he dit, és una necessitat biològica o era un compromís, etc etc. Sí, tota l'estona he estat ahí. Hi havia... No, que jo m'he quedat una mica així parada quan he sentit la paraula domini dintre d'una relació. Sí. Per mi no té cap sentit que hi hagi un domini, però tu dius que... Però l'has entès, sí que té sentit. Però és terrible, no?, que hi hagi un domini. Has vist la broma que t'he fet? Has dit, no té sentit, i jo he dit, però l'has sentit? I has dit, sí. Què significa? La importància de les paraules. La importància i la transcendència de les paraules. Mira, escolta'm bé, Ara mateix, quan tu parlaves, nosaltres érem objectes per tu subjecte. No hi ha cap problema, no és pejoratiu. Heidegger, en la pregunta per la cosa, diu que són coses. Nosaltres som coses, que quan tenim una manifestació són éssers, i etc etc. I així va construint la seva ontologia. Tu, quan parles, i jo t'escolto, jo sóc el objecte i tu subjecte, perquè domines una situació. És una qüestió geogràfica, no és pejoratiu, circumstancial. És una qüestió de domini. No. Es pot fer, es pot fer. De fet, es fa. I és com es relacionem amb les persones. Passa que tu, clar, com tothom, en un primer moment, quan sentim aquesta teoria de la dialèctica de la cosificació, ho trobem com una mena de vassallatge, no?, de superioritat i de tot pejoratiu, però no ho és en absolut. És una qüestió... Ara per mi tots vosaltres sou objectes i jo sóc el subjecte, i quan parleu jo sóc l'objecte i vosaltres el subjecte. És una qüestió de posició només, que es complica amb la relació humana i esdevé el que tu ja penses. I és que és com es defineix el ser humà. Sí? Sí?
Estem? Ara sí, Ara tornarà el micro. Hola. Hola. Sí. M'agradaria, potser canviant un pèl del tema, abans m'ha semblat que definies la felicitat com la consecució d'un objectiu o d'una fita que t'has posat. No és, abans que parlaven de o la racionalització o més l'experiència sensorial, la felicitat una cosa més sensorial que no pas racionalitzable? Jo crec que no, perquè moltes vegades de forma física no fas alguna cosa i ets feliç pensant que podries fer-ho. Per exemple, tota la teoria de la imaginació, per exemple, ara has somrit, has tingut un somriure, perquè pensaves refutar-me i no l'has fet. Però volia posar-te exemples més reals, no? La teoria de la imaginació. Què és la imaginació, sinó una satisfacció, un muntatge que ens feien a títol solipsista? Si el solipsisme és criticat en filosofia és perquè existeix, com una anomalia, segons alguns, i com una crítica, però existeix, ahí està. Per exemple, jo et podria dir, tota la filosofia hegeliana és un solipsisme. Ostres! I seria acceptable, Segons alguns filòsofs, afirmen que és un solipsisme. I jo m'agafo de la mà d'ells i ho defenso també com ells. Entens què vull dir-te? Que, mira, la religió, per exemple, sense ofendre ningú, la base de la religió és precisament això. Una satisfacció de tenir contacte amb Déu. I tens contacte amb Déu? I qui ho tingui, no sé, Entens per on vaig, O sigui que, per això, la definició que he donat crec que encaixa bé, perquè deia, quan tu tens una expectativa, sigui idíl·lica o material, si s'aconsegueix, ets feliç. I he dit, hi ha una segona part, que és que ha d'haver-hi un consens social, d'aprovació, perquè si no, un assassí seria feliç i això estaria validat per lo social. He tingut prudència en avisar d'això. Sí? Sí? Ja estem. Moltes gràcies a tots. A vosaltres. Vosaltres.